Unides s'insereix plenament en el conjunt del teixit de la societat civil de Barcelona i de tot el que és aquí Catalunya. Apreciado amigo y hermano sacerdote jesuita José Avilés, escucharás estas palabras no en quechua como esta señora del vídeo, pero en fin, en nuestra propia lengua, que lo entenderás enseguida. I apreciada Rosa Prades, presidenta delegada i benvolguts tots. Fixeu-vos, el lema de la campanya d'enguany és aquest: no hi ha justícia sense igualtat. És un tema clàssic del que és la moral social. El tema troncal de la moral social clàssicament era el tema de la justícia. Per tant, aquest lema jo el desglossaré breument des de la tradició nostra de la moral social i el tema de la justícia. Dins del que són les coordenades de la lluita per la justícia i l'opció pels pobres, que és propi de la nostra organització de Mans Unides. La lluita per la justícia, l'opció pels pobres. Fins i tot això està, aquestes paraules en concret estan en l'Estatut de Mans Unides, en l'Estatut fundacional. Aquesta campanya vol incidir, tal com s'ha dit, en el tercer objectiu de desenvolupament del mil·lenni, l'erradicació de la pobresa. Fixeu-vos que en llatí, literalment, erradicació, erradicar, ve de erradicare, que vol dir arrencar d'arrel. Arrencar d'arrel, tot ell, pum, tot fora. I què és el que es pretén arrencar d'arrel? Doncs la desigualtat d'oportunitats, els impediments que hi ha a la prosperitat de persones a causa del fet, i aquí hi ha la singularitat de la campanya d'enguany, pel fet de ser home o dona. Particularment la feminització de la pobresa, promoure l'autonomia de la dona, tot això que aquí es deia, si m'ensenyen, si aconsegueixo una educació, doncs tindré més capacitat de decisió, podré tenir unes idees que les podré defensar millor, i fins i tot formar un home és formar un individu, però formar una dona és formar una nació. Doncs també això omple de dignitat la missió del ser dona en la societat i en les famílies. Aquell lema de Pau Vicé a la nostra encíclica Populorum Progresso, que és també l'encíclica fundacional de Mans Unides. Si vols la pau, lluita per la justícia. Aquesta relació pau i justícia, que ja entronca amb les arrels bíbliques d'Isaïes, el profeta. Em centro ara en descriure 3 característiques pròpies que em suggereix aquest lema. En primer lloc, veig que apel·lar a la justícia i a la igualtat és una proclamació, un anunci, és una denúncia, que al final de l'acte farem una lectura d'aquesta denúncia, i un objectiu assolible. No és quelcom irrealitzable, una utopia, no. Posem-hi els remeis i tindrem l'objectiu al nostre abast. Per què diem que és una proclamació? Fixeu-vos que la justícia humana pertany a l'àmbit d'allò que és exigible per la natura pròpia. És el dret, lo debido, donar a cadascú allò que és seu. Justícia és això, ja des del temps del dret romà, donar a cadascú allò que és seu. En segon lloc, una altra característica de la justícia és que hi hagi paritat, que hi hagi relacions d'equitat, equiparables unes coses amb les altres, equiparable i equitat entre iguals, allò que iguala els éssers humans. Fixeu-vos que el lema no hi ha justícia sense igualtat, ens està parlant de la igualtat dels éssers humans. En tercer lloc hi ha la qüestió de l'alteritat. Tinc jo deures envers els altres. No solament tinc drets, allò debido, que és exigible per mi, sinó que hi ha una impronta, un impuls de sentiment, de vincles i un deure d'atendre les víctimes o la part més vulnerable en el camp dels drets humans, dels drets socials o de l'estricta justícia. Hi ha una frase de Sòcrates que està en el calendari de Mans Unides que diu així: només serem justos en la mesura que fem el que ens pertoca de fer. Si fem el que ens pertoca de fer, serem justos.
per bé que sempre ens obliga més la solidaritat, la generositat, l'alteritat, sempre ens obliga a més. També diem en segon lloc que aquest lema és una denúncia, perquè els factors que generen la desigualtat, la pobresa, la fam, l'analfabetisme, la malaltia, l'accés al treball, la discriminació laboral o del salari, l'abús sexual, afecten especialment les dones i les nenes en àrees pobres. Últimament ha sortit a les notícies els fets d'aquelles violacions a la Índia. Aquí veiem una qüestió. Les xifres que evidencien aquesta problemàtica, la Rosa abans ja ens ho ha esmentat com un testimoni fefaent. En tercer lloc, diem que la justícia és un objectiu assolible. La justícia ens imposa uns deures que finalment tenen un sentit fins i tot de reparació de les injustícies. De reparació de les injustícies. La injustícia no pot quedar així immune, invulnerable, no? S'ha de reparar. Hi ha un deure moral d'humanitat en tot això. Fixeu-vos, Mans Unides és un canal potser de la providència sobrenatural, fins i tot més enllà de l'ajut material, que com és que uns homes i dones d'aquí de la nostra ciutat se'n recordin d'aquells que estan a la Índia, a l'Àfrica, a Mèxic. Com pot ser això? I que arribi allà. Bé, doncs és una reparació de les injustícies. Afirmem també que per mitjà de les nostres campanyes s'estableixen exigències de reparació d'aquestes injustícies. Des del nostre altruisme i generositat, ningú ens obliga, simplement el sentit individual, moral de cada persona l'impulsa a canalitzar ajuts que posem a l'abast de tothom per tal de millorar la vida dels més pobres. La tasca de la campanya contra la fam promoguda per Mans Unides des de l'any 1959 és una prova de la constància, de la tossuderia de tanta gent. I quan dic tanta gent, no puc deixar de pensar en nens, nenes, nois, noies, homes, dones, sacerdots, consagrats, missioners, que tenen aquesta predilecció per lluitar per la justícia, cadascú al seu nivell, i optar per la justícia, optar pels més pobres, cadascú aportant el seu granet de sorra per impulsar el desenvolupament integral de la persona i dels pobles. Bé, doncs aquest seria un resum, diguéssim, des de la tradició de la moral cristiana basat en el que és la justícia, el principi de justícia, i ara ens toca les concrecions d'aquesta aplicació referent als drets humans en la població indígena, especialment el cas de les dones indígenes a la missió de Bachajón, a la diòcesi de Sant Cristóbal de les Casas de Mèxic. Penso que aquesta diòcesi és allà on va treballar el que va ser el gran impulsor del dret de gens, Fray Bartolomé de las Casas, si no voy equivocado, de la escuela de Salamanca. Bueno, nuestro jesuita misionero José Avilés tendrá la palabra si Rosa no tiene ningún inconveniente.